El pes de les ales. Aprèn una vegada més a mirar la bellesa escàpola del món tan atentament que et puga sorprendre, sempre resolta en una veritat senzilla com la set abans del glob d'aigua, com un arbre que somia a contrallum tot l'horitzó. Mira-la un cop més sense amagar-te gens rere l'escorça de mots escrits a rajaploma o pervinguts amb el corrent tenaç de rius que vessen sang. Al capdavall, ets fill de la lentitud d'una mirada, de l'obstinació en uns mateixos angles i llums, dels pòsits amargs del temps i els escorrins d'una veu que es mou per les venes amb el seu batec sempre confús. Procura que els mots s'alcen lleugers com el vol dels ocells que travessen els vespres dels teus dies i el seu cant que toscament evoques i perfàs entre els silencis. Que tot el pes siguen ales per aquest viatge que no acaba, amb veritats senzilles com la set abans del glob d'aigua, com l'arbre que es fon amb l'horitzó.